Aquest any hem començat molt aviat els preparatius de la temporada. La veritat és que des del pont de Tots Sants, que hem arrencat amb una instal·lació d'un local al centre del poble per poder donar a conèixer les activitats que hem preparat per aquest any. En aquest local, a més, hi repetirem la segona edició de la Fira de Material de Segona Mà, material perquè tots els socis, sobretot, però tots els esquiadors en general puguin tenir material de segona mà i intercanviar entre uns i altres, sobretot pels nens, però per tota la gent que vulgui posar a la venda el seu material usat. La novetat principal és que aquest any hem incorporat a l'estaf tècnic del club un director tècnic que tindrà cura de l'organització de tota la part tècnica del club, tant des dels cursets com des de la tecnificació i sobretot la direcció de tot el grup de competició. Per tant, és una aposta molt forta que fa el club per millorar el nivell tècnic de tots els nostres entrenadors i també perquè, lògicament, els nens que estan participant dels cursos i de tecnificació i la competició puguin tenir una base sòlida des del punt de vista tècnic. També volem aprofitar aquesta oportunitat que tenim des d'aquesta promoció que fem per assabentar tots els nostres socis que en aquest moment hi ha la promoció per comprar els abonaments anuals de l'estació d'esquí de Vallter, que com tots sabeu aquest any incorpora la novetat de que l'estació ha esdevingut del grup de ferrocarrils de la Generalitat i això ha portat algunes novetats importants. Hi ha més diversitat de forfers, avantatges pels socis de l'Esquí Club Camprodon, com sempre, però a més, en general, els abonaments han tingut un descens dels preus, la qual cosa ens alegra i ens ajudarà una mica que hi hagi més gent que s'animi a esquiar a la nostra vall. Una novetat que posarem enguany en marxa i és que provarem de donar un servei especial de transport des de Camprodon a Vallter amb un autocar que pujarà dissabtes i diumenges i amb un preu molt ajustat perquè ningú pugui dir que el transport és un problema. Enfoquem la temporada amb molta il·lusió, esperem que la neu ens acompanyi i que tots els socis puguin participar de totes les activitats que tenim preparades com cada any.